gusta. Buen día. ¿Qué tal? I ara ha recuperat el fil. Sí. M'agrada? El Departament de Justícia, a través de tots els mitjans que hi pot dedicar, ha aconseguit l'any 2016 que més de 1.000 persones trobin feina. Part d'aquestes persones responen a la bona feina que es fa des del programa Reincorpora i això significa que a la pràctica aconseguim trobar una feina a 4 persones cada dia, 4 persones que han complert una condemna a la presó, es reincorporen al lloc de treball. És una història d'èxit per cadascuna d'aquestes 4 persones i és una història que posa en valor i dona sentit a tota la feina de tractament que s'ha fet durant els anys de condemna dins de la presó. La feina que fa el Departament de Justícia a través del Centre d'Iniciatives per la Reinserció, amb el suport inestimable de l'obra social de la Caixa en el programa Reincorpora i amb la feina que fan moltes i moltes entitats del tercer sector, és una fita que com a societat crec que ens fa sentir orgullosos. S'assemblen molt, però no són la mateixa. Fem un balanç molt positiu de la col·laboració amb el Centre d'Iniciatives per la Reinserció d'aquesta conselleria. L'any passat, l'any 2016, van ser 476 persones que van concloure l'itinerari, 476 que van acabar l'itinerari i 385 les contractacions laborals. 3. Un element clau en el procés de reinserció, sens dubte, és la inserció laboral. Per tant, programes com el Reincorpora i la tasca que es fa des del CIRE, des del Centre d'Iniciatives per la Reinserció, és quan s'acaba la condemna o quan, a punt d'acabar-se la condemna, els interns estan en tercer grau, és quan podem posar en valor tota la feina que s'ha fet de tractament durant els anys, en alguns casos durant molts anys, en què les persones han estat dins d'una presó.